Foto de rigor a les portes de l'Ajuntament per immortalitzar el moment més esperat de les festes, el Ball dels Cossiers. El primer Ball dels Cossiers es fa aquí, davant la Casa Consistorial, durant les festes de Sant Roc, patró del municipi. Cap a l'Aroner s'ho vol perdre. Des d'aquí recorreran diferents punts del municipi. Què representa això per a l'Aroner, els Cossiers? Bueno, fa molt d'any que existeix aquesta tradició, i ara de cada vegada agafa més força, i la gent jove hi participa més. Igual que les carrosses, totes les festes han agafat molta força actualment. La veritat que estem contents, la gent del poble, que la gent major i la gent jove segueixi aquesta tradició dels Cossiers. Et té de poble venint als Cossiers. En compte amb això, una dona, no? Ai, ja és com això d'homes i dones, no... No hi tinc tantes comptes. Jo crec que l'important són persones que volen participar a la festa. I per jo, bueno, és un orgull. Men, conta'm un poquet, el teu paper avui quin és? El meu paper és el que fa 25 anys estic fent, de preparar la roba, ajudant els cossiers a vestir-los i el que he dit sempre, els ajuda a vestir, però ells ja ho saben com han de fer, però vaja, donc una manta, la que m'han de menester, això és la feina d'avui. Men, explica'm què representa el dimoni dins el Ball dels Cossiers. Els cossiers per defensar la dama. És la primera vegada que fas de dimoni o no? Sí. Com ho vius? Tinc un poc nerviós, però... i molta calor. Tenc que el meu tio va ballar, tenc dos tios que varen ballar, ara un cosí meu també està començant i sempre hem duit ruïs amb els cossiers i sempre molt agradat. I és un dia gros, no?, per a l'Aro. Sí, a l'Aro sí, a l'Aro la gent ara últimament la gent ho viu moltíssim, al principi va costar, però ara fa un parell d'any que la gent ho viu molt i disfruta tothom. Memi, com ho vius? Oh, amb molta alegria i sobretot respecte i orgull. Mon pare va començar fa 25 anys d'aquest mateix color i per jo avui és un orgull. Som de Sant Cugat del Vallès. I què t'està pareixent d'aquest ball? És el primer que veig, de moment molt bé. Com que jo també a vegades al meu poble ballo balls, ja et dic, com amateur, aficionat purament, doncs m'ha semblat interessant d'entrada, molt semblant al que ballem nosaltres i per tant m'agrada. Perquè m'has dit que la teva família ja era cossiera. Sí, el meu predí va ser, avui fa 25 anys que va ballar i mon pare també. I res, tot aquí, tota la família està vinculada amb els cossiers i no, no. I ara què aneu fent? Vos aneu aturant a cada casa, no? Anem a Mosturam, hem anat a Carvalda, Mosturam davant cada cara de cas cossier, i ara aquí això és la cara d'un cossier que balla en guany i després anant seguint així fent la ruta. I després tenim dues cares que són joves que hauran de manar per ballar davant casa seva i nosaltres normalment hi anem. I el teu capell és diferent, no? Perquè és el capell de la dama, representa la feminitat dins els cossiers, posta ball, diferent. I li toco un poc a retxa perquè si no aquests se m'adermadren tot d'una. I enguany 25 anys. 25 anys i a veure si tots ho celebrem bé, molt bé, amb molta emoció i ben contents. I esperem que aquesta diada que feim avui, que celebrem els 25 anys, puguem arribar als 50. Nosaltres ja no ho veurem, però vaja, per qui vinguin serà senyal que hi ha una continuïtat i que estimen la feina.